Aquest diumenge al matí, des de diverses localitats de la comarca, s'ha pogut veure una gran columna de fum negre. L'origen del fum ha estat un incendi en una nau de vidres situada a Can Ballestar, a Lliçà d'Amunt. A les 11, els serveis d'emergències van rebre l'avís i van mobilitzar 11 dotacions de bombers, que van aconseguir extingir les flames al voltant de la 1 del migdia. El foc ha destruït la nau afectada, però l'incendi no es va propagar. 4 ambulàncies es van desplaçar a la zona per atendre els treballadors, que van poder sortir de les instal·lacions a temps i van resultar il·lesos. Les autoritats van recomanar el confinament als veïns més propers a la zona, com a mesura preventiva.